Hola Ingrid, hola Guillem, som de segon de l'ESO i ara mateix ens agafeu que estem amb el bus tornant cap a l'escola. Ens podeu explicar què és el que hem fet avui? Bueno, avui hem anat a la catedral de la Sagrada Família, on hem pogut gaudir d'una visita guiada aprenent la seva història i característiques. Això no ho hem fet perquè sí, a classe estem treballant l'edat mitjana i prèviament a la visita vam preparar unes fitxes repassant certes parts de l'església. I Ingrid, què ens diries? Que per tu era la primera vegada, no?, que visitaves la Sagrada Família? Sí, per mi era la primera vegada. Ha estat una experiència molt divertida i molt guai, perquè no m'esperava que fos així la Sagrada Família. T'ha agradat? Sí, m'ha agradat molt. M'esperava una experiència com més una església. Més fosca, no? Perquè de perspectiva des de fora es veia com més apagada, però I què t'has trobat a l'interior? molts vitres amb llums, i llavors, igualment que no fes sol, sempre a la claror. Jo crec que és important no només treballar a dins l'escola, sinó també sortir per tenir més clar les coses visualment. Jo crec que també és molt important. Molt bé. I tu què diries, Ingrid? És com sortir de la zona que tenim de confort nosaltres i anar a llocs que mai hem vist i que ens podrien agradar. Hola, som els alumnes de tercer de l'escola Salacés Mataró i avui hem vingut a fer una excursió a Barcelona, al món, a fer unes quantes activitats. La primera activitat consistia en la perspectiva. Va ser molt divertida. El que vam fer era conjugar les imatges amb la nostra posició i que quedés una mica graciós. La segona activitat que hem fet és anar per les vores del bosc, pels carrers, buscant grafitis, els grafitis més artístics i bonics que trobéssim, que ens hem hagut d'anar marcant en aquest mapa. Petits territoris fora del país. Correcte, petits territoris fora del país. Hem pogut conèixer com era Barcelona a l'edat moderna. També hem passejat per al barri de la Ribera. I hem pogut veure com era la societat després del 1714. Recursos. Territoris a Àsia o Amèrica. Estan menjant i ballant. A on? Encara allà i allà menjant. És el mateix pla que hi ha aquí. Avui els alumnes de quart d'ESO han vingut a la Casa Coll i Regals de Mataró a fer una sortida per aprofitar la riquesa cultural de la nostra ciutat. Bé, doncs, prèviament havíem fet una activitat la qual ens ha ajudat a entendre millor aquesta casa i, a més, això, la visita, ens ha ajudat a entendre millor l'activitat i així doncs, poder interessar-nos més en la nostra cultura.